El projecte Revalora és un grup operatiu on hi participen diverses empreses del territori, entre les quals hi ha Galetes Tries, Anela Fruits, Blauvert, Formatges Betara, Torrons Emel Alemany i l'empresa no beneficiària Hora del Silenci. I ens hem agrupat per crear una gamma de productes amb valor funcional, amb valors d'altes qualitats i també per reaprofitament de subproductes que generem les nostres empreses. Nosaltres som Torrons i Mel Alemany, una petita empresa familiar del territori del Montsec, especialitzats en el món de la mel, i el que hem creat al marc d'aquest projecte és una mena de barreta energètica o torró enriquit amb espirulina de l'empresa Blauvert. Nosaltres som de Blauvert, produïm espirulina a Lleida, que és un aliment funcional, i en el marc del projecte Revalora el que hem fet és desenvolupar un snack funcional, utilitzant productes locals, subproductes com cigró, per exemple, o ametlles, per tal d'apostar per un snack que ens aporti vitamines i minerals. Som l'empresa Anela Fruits, som de Campllong, som productors de pomes i peres i amb la nostra fruita fem unes compotes de fruita. Dins el marc del projecte Revalora Territori hem desenvolupat unes compotes funcionals de poma i remolatge per tal de buscar nous beneficis per a aquells consumidors que vulguin menjar sa. Som Galetes Tries, empresa familiar centenària de Santa Coloma de Farners. En el marc del projecte Revalora hem estudiat com fer unes galetes amb una reducció del més del 50% de sucre, incorporant ingredients com la mel, l'espirulina i la fruita. Formatges Betara és una formatgeria que es troba al Lluçanès, on produeixen formatges de manera artesanal i ecològicament. Dins del projecte Revalora, Betara ha treballat de la mà d'Eurecat per produir unes línies de beguda de xerigot enriquida amb altres productes, com bé amb mel, espirulina i poma.